Bona tarda, avui és 26 de novembre, comença el bloc del Finde i estem aquí avui és dissabte. Aquí a calentar una miqueta per la Jean Buent. Demà la farem, però ara sortida en bici per al territori de casa i li anem a fotre. Vamos. I comença la festa. Aquesta part està guapa. Hola, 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 hola. Ja comença. És que estàs molt emocionat, eh? No sé. Ah, clar. 3 de la tarda, acabem de dinar. Més freda darrere no em vaig. Cazador. Va, vine per tots els followers. Sí, sí. Tu, però no me la liguis, eh? No m'ha d'arma, eh? No, no, jo més. I no, no, tio. No puc, eh? Si això no tinc plano, tio. Hem de fotre una onada, hòstia. Sí, sí, això va bé. Matthew Van Der Poel. Després un golfito. Va, gent de YouTube, a veure els vídeos. Així podem fer un golfito després. Tampoc era tant, eh? No, no, prou, eh? Joder, no s'acaba això. El territori massoca. Oh! Baixada! Vamos! Mira, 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 mira. Això fa mal rotllo, si vens de nit. Marxa, marxa d'aquí. Buah, ja vens quina baixa. Thank you.
com vaig. Tindràs un vídeo guai, meu. Què? He menjat el mariguer amb els ous. Última baixada del dia. Les vinyes de l'Ella. No puc frenar, tio. Les curves aquestes... Hola, hola, què és això, què és això? La embarcada ja del dia. Sense freno, baixant barrancs. Oh! Què és això, tio? D'hora l'exploradora per a l'Ella. Quasi no podia frenar, eh? Hola, vinga. Triple, eh? M'he vist el terra 3 cops en aquella baixada. Si vaig recte no freno. Hòstia, això és sortir d'entre vinyes, eh? Ja comencem, duet-lo. Hola, com vols anar cap a dalt? Què fas? On vas? Jo sóc 40%. Una altra embarcada. Ojo! I estem per a l'Ella, què tal? Bé, ruta variada i seguint el monstre aquest. Pam, ulululululul. Estem vius. Vamos, doncs ha estat bé, divertit i ens veiem demà. Adeu. Bon dia, avui és diumenge i estem a Barcelona a punt de fer la Gent Boing. Què, com ho veieu això? Bé. Vamos. A tope. Vamos, bon ambient, eh? Quilòmetre 2, la Gran Via. Allà al davant estan fotent una festa, tu. Vaig cap allà. Después ahora que la gafa. Vamos. Habitualmente paso. Risk de flato. Chavo. Quilòmetre 7. Queda menys d'un quilòmetre i meta. I arribem.
Rosa i Reyes Esteve, que ja els tenim aquí al costat del... Uau, molat, eh? Però mai havia fet una cursa així amb tanta gent. I hem començat amb el Miqui i el César, però és molt difícil anar amb algú aquí perquè hi ha molta gent. Però al final crec que l'he fet en 40 i pocs minuts, però tampoc l'objectiu no era fer cap temps. Però ha sigut entretinguda i potser em veig a la mitja. I encara arribant gent, mireu l'entrepà que m'han donat. Enrique Tomàs.